Benvinguts al Postcat. Quina educació volem? Benvinguts a Quina educació volem? Una idea inicial de David Vilalta Murillo que ha esdevingut una orquestra simfònica per la implicació de tants i tants mestres, professorat i altra gent. Coneixem el sistema educatiu a fons, ens estimem l'educació i aspirem al millor per al nostre alumnat, per a tot l'alumnat del país. Sempre hem estat i estarem oberts a la recerca i a les pràctiques inspiradores, vinguin d'on vinguin. Ara bé, això no vol dir que avui, aquí, no hi hagi persones, coneixement i idees per millorar la nostra educació. Una educació que va ser referent arreu i aspirem que ho torni a ser. Per això tenim propostes i reflexions des de les pràctiques que ja fa anys que anem fent, pràctiques orientades a fer que l'alumnat aprengui més i millor, rebent una bona educació humanista i democràtica. Quina educació volem? Podcast 1. Mestre avui. Tenen que ser bones persones, que ensenyin les coses al moment que li toca, tenen que ser amables, tenen que ajudar-nos a classe i moltes coses més. Sovint els mestres ens preguntem com hauríem de ser per ser bons mestres i bones mestres. Els nens i nenes de 6è de primària de l'Escola Sant Muntada i de 5è de primària de l'Escola Sant Muntada l'altre dia ens van explicar com havíem de ser per ser mestres o bons mestres. Un bon mestre o una bona mestra ha de ser empàtica, ha de ser un bon mestre i ha de ser bona persona, no només amb els alumnes, sinó també amb tothom. Hauria de saber ensenyar o ha de saber ensenyar i saber què toca a cada moment. Ha de voler conèixer els seus alumnes i ha de tenir paciència i saber que no tots són iguals. Ha de formar-se per saber què ha d'ensenyar i ha de tenir molta formació. Ha d'adaptar-se a l'alumne que té al davant. I per últim van dir, un bon mestre o una bona mestra ha de ser model. Nascuda el 1937 a Ciutadella, Menorca, Creu de Sant Jordi, sempre vinculada a l'educació des de la Universitat Autònoma de Barcelona, tant com a directora de l'Escola de Formació de Professorat o com a directora de l'ICE, també com a experta didàctica en Geografia i Ciències Socials. Reconeguda pedagoga, impulsora de la reforma a l'OCSE i actualment membre de l'Institut d'Estudis Catalans. Ha escrit 51 articles en revistes. Ha fet 22 col·laboracions en obres col·lectives, 61 llibres ha escrit. Ha dirigit 8 tesis doctorals i ha coordinat 2 publicacions. Bon dia, Pilar. Moltes gràcies per acceptar aquesta conversa. També per deixar que aquest podcast s'apropiï del títol del teu llibre Quina escola volem, que es va publicar el 2015 per Rosa Sensat, oi? Aquest llibre jo penso que és de recomanar la lectura perquè hi aportes criteris i línies d'actuació des del meu punt de vista bàsics per fer de mestre avui dia. Bueno, jo amb aquesta intenció el vaig fer. És a dir, és el resum, les coses més importants que jo crec que després poden desenvolupar i això, però dona una línia d'una pedagogia, la pedagogia humanista. És a les bases de la pedagogia humanista i jo crec que és la que s'ha de fer als nivells obligatoris i fins que acaba el batxillerat. Molt bé. Escolta, Pilar, què n'opines del soroll que s'ha organitzat arrel dels resultats de les proves PISA?
Bueno, jo les proves PISA me sembla que estan ben fetes, és a dir, que els ítems que demana, les coses que demana, són coses raonables. Ara, jo el que no m'agrada gens del PISA és que s'ha fet tan competitiu. És a dir, mira, jo crec que les avaluacions totes són avaluar no és per competir, avaluar és per millorar. Aleshores, jo crec que Europa i tot això vulgui tenir una idea del nivell i com va l'educació, i els països també ho vulguin saber, i els governs i tot això, però s'ha de saber no per fer-ne una competició mundial i jo del país que ho fa més bé, el que ho fa pitjor, el que no ho fa sé què. Entre altres coses, primer perquè l'educació no pot ser competitiva, perquè les realitats són molt diferents i aleshores no pots comparar el que és desigual. Vull dir que aleshores jo m'agradaria molt que el PISA es fes a cada escola, hi hagués unes persones que aconsellessin, que ajudessin a millorar allò que veuen que no funciona, que no s'arriba a un nivell i per les raons per les que no s'arriben a aquest nivell i ja està. Però això de que surti publicat per tot, qui és primer, qui és segon, qui és tercer, el país que ho fa millor, el que ho fa pitjor, el que no sé què, vull dir que no, això trobo que, bueno, per mi això no és avaluació. Perquè això que ha sortit arrel, no, tots aquests comentaris sobre, clar, si no traiem bons resultats de les proves PISA és perquè no fem que els alumnes s'esforcin, és això d'aconseguir l'excel·lència. Jo t'he llegit alguna cosa que poses en qüestió una mica aquest concepte d'excel·lència i d'esforç. Mira, a mi la paraula excel·lència me poses cabells de punta. És a dir, excel·lent no hi ha res, perquè excel·lent vol dir que ja no pots més, que ja ets arribat al punt més alt de les teves capacitats i de les teves... La paraula d'educació no és excel·lència, és millora, perquè les coses ja estan dites. El més important d'educació ja està dit. El que s'ha de fer és contextualitzar-ho, perquè la ciència va avançant i la tècnica també, hi ha que contextualitzar-lo, la realitat, i hi ha que millorar-lo si és possible. Però els 3 punts fonamentals de l'educació és, primer, ensenyar a pensar de forma que saps de què parles, és a dir, d'una forma que coneixes el tema i, a més, raonada i amb possibilitat de crítica, perquè, en definitiva, el coneixement és una elaboració que se fa al llarg del temps i va canviant, i, per tant, si pot canviar, si va canviant, si es va fent, si es va acumulant el coneixement, quan s'acumula, unes coses es perden perquè es demostra que no són el més adequat, unes altres s'accepten, però és tot un procés, el coneixement. I, per tant, i cap al dubte, i cap a l'alternativa, i cap al diàleg, i cap tot això, vull dir que el primer de tot és ensenyar a pensar. El segon és ensenyar a dialogar, perquè dialogar vol dir que tu t'expresses, que això és molt important, perquè quan t'expresses vol dir que ordenes les teves idees, les que tu tens, i les comparteixes. Aleshores, esperes que l'altre respongui, i aleshores és d'escoltar. I això és la base de la convivència, de la societat, de viure en societat, de viure amb els altres, que tu te pots expressar i tu has d'escoltar els altres també. El diàleg, que és el que es diu el diàleg. I després d'això és la participació. És a dir, una vegada tens una idea clara, la teva acció després, el que tu fas, ha de tenir una coherència en el que penses. I ja està, són els 3 punts més importants. I aleshores, clar, l'excel·lència. Qui és excel·lent? Jo sempre dic una mica en broma que només és excel·lent el pernil de jabugo. Vull dir que una cosa pot ser excel·lent, una persona no ho és mai. Sempre tenim alguna cosa que mos agradaria no haver fet.
o alguna cosa que creiem que havien de fer i no ho han fet, o una cosa que ho han fet d'una manera i potser si ho hagués fet d'una altra hagués estat millor. És aquesta reflexió contínua, aquesta millora. Excel·lent és un punt final. Vull dir, Sí. bueno, és la meva manera de veure. Clar. Escolta, Pilar, Sí. a mi m'han explicat que quan eres directora de l'escola de mestres, si havies d'escollir algun professor, sempre miraves que hagués tingut experiència d'aula. I si no, els hi deies, escolta, vés-te'n una temporada a fer de mestre i llavors vine. Què és el que et movia a actuar d'aquesta manera? Mira, l'escola de mestres és una escola professionalitzadora. És a dir, a la universitat, el gran problema de la universitat és que no distingeixen entre les carreres que són científiques i les carreres professionalitzadores. És a dir, les científiques són les que fan avançar un coneixement. Jo he estat, abans d'estar a l'escola de mestres, estava al departament de geografia. Jo vaig entrar a la universitat al departament de geografia. Bueno, el que es feia al departament de geografia era estudiar la geografia i intentar les investigacions i el que fèiem, fer avançar la ciència, estar al dia de la ciència, és a dir, l'important era la geografia. Clar. Quan vaig anar a l'escola de mestres, que és el que volia fer de tota la vida, formar el professorat, perquè trobo que és el més rellevant, és que el coneixement que el vas seguint, evidentment, si no ensenyaries banalitats, vull dir que a través del coneixement el que s'intenta és formar persones. És a dir, no fer avançar la ciència. Tu la segueixes a la ciència, l'estudies, però la ciència te serveix per donar bé, per ser un bon professor. Vull dir que, però clar, escolta, la cosa professional és bàsica, perquè si se va a l'escola amb el que ets après a la universitat sobre la ciència, és quan se fan aquests discursos de continguts i continguts i continguts, i no és aquesta la finalitat. Per tant, jo crec que per formar mestres, primer, els mestres han de saber i han de saber fer. Han de saber fer. Per tant, les pràctiques per mi són fonamentals. Perquè el que aprens a la pràctica és ser professional. El que pots fer, el que no pots fer, el que els nens entenen i comprenen i el que fins aquí m'ha arribat ara, després farem un altre pas. Vull dir, la pràctica és el que te fa ser un bon mestre. Molt bé. Escolta, Pilar, mira, ja per anar acabant, una pregunta que, bueno, tu creus que després dels anys foscos de la dictadura, que ens van prendre aquella escola republicana catalana que era de molta qualitat, creus que hem arribat a aquells nivells o que ara tenim camí? Jo penso que mira, i amb això ho dic amb molt sentiment, i és que jo crec que en vez d'avançar als anys 60, als anys 70, avançar anys de retrobar la millor tradició pedagògica del país, el que havia fet la República, el que havia fet a Madrid la Institució Libre d'Ensenyança, l'Escola Nova, vull dir, tot això. Jo crec que això en aquest moment, en vez d'avançar, ha anat enrere. Vull dir que jo crec que l'educació en aquest moment pateix una crisi molt important. Ostres, molt bé. Moltes gràcies, Pilar, per les teves opinions. La veritat és que ens faran... Jo crec que tothom que escolti aquest podcast el farà rumiar força. Bueno, no he dit més que 4 paraules. Sí, bueno, Pilar, a mi m'ha encantat escoltar-te. Ja m'has alegrat el dia, mira. Moltes gràcies. La qüestió és que, bueno, jo us felicito per intentar canviar. Sí. Nosaltres vam intentar canviar del franquisme a un altre tipus d'ensenyament més humanista i més, com creiem, per preparar els alumnes per viure en democràcia, i ara és necessari tornar-hi a insistir. Han passat uns anys de crisi i ara vos toca a vosaltres.
Jo ja tinc 87 anys. Ja, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Sí. Bueno. No he deixat mai d'interessar-me, però bueno, jo ja no puc, com vosaltres, influir. Vull dir que... moltes gràcies per la vostra feina. Molt bé. Escolta, una abraçada ben forta i estarem en contacte. Molt bé, moltes gràcies. A tu. Adéu. A continuació us presentem a la Patrícia Rey. Ella fa 21 anys que és mestra de l'especialitat d'educació infantil i primària, i d'aquests 21 anys d'experiència com a mestra en portes 14 entre coordinacions, cap d'estudis, i ara que fa uns anys que ets directora de l'Escola Samuntada de Sabadell, oi? Sí. Escolta, mira, a mi em feia pensar el que ens deia la Pilar Benejam, que deia que ara aquesta... No? La gent que esteu a l'escola en aquests moments sou els que heu de vetllar per aquesta renovació pedagògica, de tal manera que tinguem alumnes que sàpiguen conviure en democràcia i que l'escola sigui democràtica, però alumnes amb criteri i coneixements per poder participar en la vida democràtica. No? Quina experiència en tens tu, sobretot exercint aquests càrrecs de cap d'estudis, de coordinació i de directora al respecte? Bé, doncs, primer de tot, gràcies per convidar-me a aquest espai. Jo crec que jo com a directora actualment veig que aquesta manera d'entendre l'escola, no? D'acompanyar els nostres alumnes que tinguin un espai on poder treballar aquesta democràcia que tots volem, no? També s'ha de treballar amb els mestres. Els mestres crec que és la primera capa que l'escola s'ha de plantejar de com treballen, com es relacionen, com es parlen, com construeixen i com crear aquesta democràcia de centre que sovint no existeix. Clar, diuen que no, tu no pots ensenyar una cosa que no siguis, no? Exacte, i això els nostres alumnes ho tenen molt clar, els models, o sigui, els mestres són model a seguir, però després entre nosaltres ens costa molt fer allò que fem amb els alumnes o que els hi demanem als alumnes. Jo crec que un dels objectius que hem tingut a l'escola és poder crear aquest vincle i aquest clima i aquesta comunitat d'aprenentatge entre els mestres, aquesta democràcia, aquest saber escoltar, saber respectar, saber acollir la diferència. I no sempre ha sigut fàcil o ha estat fàcil perquè hi ha molt moviment de plantilla a l'escola pública. Sí, però a més del moviment, jo sé que darrerament hi ha hagut una sobrecàrrega de burocràcia. També. Llavors, us facilita aquesta sobrecàrrega de burocràcia per generar aquesta manera de treballar a l'escola? Per suposat. Dit d'una altra manera, sí. Quins esforços us suposa mantenir un projecte pedagògic i fer que sigui amb la participació de tothom perquè teniu alguns objectius en comú, no? Mira, tot objectiu, si tota escola té un objectiu pedagògic molt clar i quan tu et marques una fita a aconseguir, el que esperes és que tinguis un equip de professionals que t'acompanyin i que tu puguis acompanyar i que puguis generar allò necessari perquè es pugui aconseguir. La burocràcia que actualment tenim a les escoles no ajuda, per suposat, perquè les persones que lideren de manera més distribuïda, si li vols dir, o més pedagògica aquests equips, dediquen molt de temps a fer un seguit de gestions que no ens pertoquen, com podria ser fer de secretaris i secretàries, no? La part econòmiques dels centres, o fer gestions altes i baixes, etc., o de comptabilitat, etc. I aquest espai el perdem i no el podem dedicar a seure'ns amb els nostres companys i companyes, amb els nostres mestres, en els nostres claustres per poder avançar en aquesta part de construir plegats. I si ho fem en espais que ja no formen part del nostre horari, sinó que busquem aquests espais per voluntat i per vocació, perquè si no és impossible. L'escola no dona per més, el nostre horari no dona per més. Oi, però el voluntarisme és un mal assumpte, no? El voluntarisme és un mal assumpte, però és veritat que avui en dia l'educació crec que l'estem salvant per aquest voluntarisme dels mestres, perquè possiblement des de les altes esferes no es veu aquest esforç que s'està fent, ni tampoc es busca la manera de generar aquests espais per poder aconseguir aquesta qualitat i excel·lència que ens demanen. Patrícia, jo passejant per la vostra escola he vist que també hi ha moments que, més enllà de tot aquest treball més administratiu que explicaves ara, sé que
personalitzeu la idea de poder mantenir el projecte educatiu, sobretot quan arriben mestres nous, i que això us suposen hores de parlar, revisar, ajudar a planificar, resoldre dubtes amb companys, no? Jo crec que si ens comparem amb qualsevol altra feina, no? Jo sempre ho comparo amb la feina dels bombers. No? Els bombers, estiguin on estiguin, els seus procediments sempre són els mateixos. La manera d'actuar davant d'un incendi, actuen depenent de l'incendi, i llavors siguis on estiguis, en el parc que estiguis, amb els companys que estiguis, tu actuaràs d'una manera que és un procediment ja molt establert. Les escoles no tenim una única fórmula, no tenim una manera de fer comuna. Per tant, cada escola és un món i cada escola té la seva manera de fer, no? I de ser. Quan tu vols que aquest projecte es mantingui en el temps, allò que estàs apostant, aquest objectiu que t'has marcat, i constantment tens un degoteig de diferents mestres que et venen a l'escola o que salten, no? Perquè l'any següent no hi poden ser-hi, això et suposa molt d'esforç perquè aquest objectiu encara hi és. Encara que t'arribin mestres nous o mestres noves, l'objectiu encara hi és. Per tant, tu has de dedicar un temps a que aquestes persones que acaben d'arribar, que no han creat l'objectiu amb tu, que no han format part d'aquell equip inicial, desconeixen el que es vol en aquesta escola i desconeixen la realitat que es viu en aquesta escola. I això comporta molta feina, que és una feina molt gratificant, perquè després veus que les persones noves que arriben també aporten molta sàvia nova i fresca. Però si tinguéssim una miqueta més d'estabilitat, segurament aquests objectius que ens plantegem els aconseguiríem molt més aviat. Sí, això està clar, fa molts anys que hi ha mestres més vells. Exacte. Reivindiquem això de l'estabilitat. La Ara, mentre parlaves, em venia al cap... Sabem que gent de l'administració en poder l'altre dia explicava que si es parla menys català és perquè ara es fa molta conversa a les aules on el mestre no hi és present. No? I a mi em sembla que això xoca amb el vostre dia a dia perquè vosaltres éreu una escola no estimada, per això veu participar en el programa Magnet. I arrel d'implementar una sèrie de metodologies molt basades en la conversa per aprendre, no sé, jo diria que parleu més català i potser parleu més i millor. Sí, jo crec que es confon molt el fet d'aquestes metodologies, com pot ser la nostra, o poden ser espais, o poden ser tallers, no? com es va dir, es confon i es pensa que és que els nens ho fan sols, que no hi ha cap adult, no adult, professional, que estigui a prop per poder gestionar aquells espais. I aquesta idea fa molt de mal a les escoles que s'esforcen per treballar d'aquesta manera, per acompanyar els infants d'aquesta manera, i a la vegada genera aquesta no realitat, que és que no parlem en català, i per suposat que parlen català. Nosaltres estem a prop d'aquests nens quan es fa una conversa, nosaltres estem dinamitzant aquesta conversa, nosaltres introduïm nou vocabulari, els apropem noves propostes, les propostes d'espai segurament porten propostes en català que generen aquest vocabulari, llavors és una mica perillós dir que aquestes metodologies fan que no es parli tant en català, perquè l'adult no està present. És perillós i és dolorós. Bé, sabem per recerca, un investigador d'Austràlia, ara no me'n recordo el nom, ell parla que potser més que la ràtio d'alumnes i que altres mesures, el que realment incideix en els processos d'aprenentatge dels alumnes és el tipus de retorn que els hi fas. No? Sobretot si aquest retorn té a veure amb el que l'alumne està pensant i li obre portes o camins per com continuar. No? Jo l'altre dia vaig estar a la classe de 5è i la Laura, la mestra, estava fent com un mapa de relacions que en dieu sobre un treball que estan fent sobre el sol. Sí. No? Quina funció té això del mapa de relacions? Aquest mapa té la voluntat de recollir totes aquelles idees i coneixements que estem construint com a grup, que parteixen d'uns coneixements ja creats, no? Un llegat cultural ja creat, que ells han pogut accedir, que s'han qüestionat, que potser l'han posat en pràctica i a partir d'aquí han tret unes conclusions, unes narracions finals que han volgut plasmar en aquesta xarxa. Llavors aquella xarxa recull totes aquestes idees i coneixements que com a grup considerem que són importants. Aquest espai només es pot fer si fas conversa. I si hi ha una docent o un docent
que té una escolta molt activa i que a més valora cada aportació de cada alumne, sigui més o menys encertada, perquè encara que no s'ajusti al que com a grup s'havia pensat, segurament hi haurà un altre alumne que farà l'aportació que acabi ajustant aquesta primera aportació. Per tant, és un espai molt ric i molt potent, no només per parlar, perquè no és un parlar per parlar, sinó per pensar, per compartir i per poder generar aquest saber de grup, que creiem que té molt de pes. Passejant per els passadissos i per les vostres classes, jo he arribat a la conclusió que sou una escola molt democràtica, però enteneu la democràcia com que cadascú pot fer el que vulgui? Això, mira, el curs passat, em sembla que va ser el curs passat, em vaig trobar en una situació molt curiosa. Estàvem parlant del fet del consentiment o no consentiment. I jo deia, d'acord, estem 3 jugant i anem a jugar a pedra, paper i tisora. I estem jugant, però arriba un moment que a mi el company que tinc al davant resulta que m'està ofenent amb la manera que té de jugar. I jo ja no vull jugar més, jo vull marxar, però ells no em deixen marxar. I jo m'emprenyo i jo vull marxar, i jo dic que no vull jugar, però ells diuen que no, que formo part del joc i que m'haig de quedar. Vaig preguntar, què opineu vosaltres? I ells em va dir, home, és que tu inicialment has volgut formar part d'aquest joc i això és una democràcia, van fer servir aquesta paraula. I si tots hem acordat, què farem això? Ho hem de fer. Dic, ja, però jo ara estic compartint la meva no voluntat de seguir aquí. I això els hi va fer patar el cap, perquè van dir, clar, però si inicialment hem dit blanc, o tots blanc, si tu ara dius gris, ja no estàs sent democràtica, ja no estàs fent aquesta democràcia que ens dieu que hem de fer. I es va obrir un gran meló de dir en quin moment la democràcia és democràcia, en quin moment la democràcia pot fer que una persona vulgui canviar d'opinió, si aquesta democràcia acull aquesta diferència d'opinió, i va ser molt potent. Quants anys tenien aquests alumnes? Aquests alumnes tenien 11 anys. Que bonic, no? Molt bonic. Nens d'11 anys que tinguin aquests debats i aquests pensaments ja, no? No cal que acabin construint gaire més, però ja el fet d'haver reflexionat i parlat sobre això... Clar, era una cosa que amb ells no acabaven d'entendre. O sigui, no entenien, no? Com sempre diem, no, hem d'acordar-ho entre tots hem d'estar d'acord, la majoria, el que diguem la majoria, clar, si la majoria ha dit això, perquè tu ara dius que no i a més no ho fas. És com que t'estàs saltant una mica aquesta llei que hem acordat com a grup. Llavors és treballar-ho, també, o sigui que a vegades són aquests serrallets que et pengen de cop i dius, uau, això no m'havia plantejat. Escolta, i si ho posem més en terme, m'ha agradat molt per aquest terme de relacions, no? De relacions interpersonals, però també en termes de coneixement, imagina't, no? Imagina't que un nen que està, aquests de 5è que estaven treballant sobre el sol, que un diu, no, és que el sol és quadrat, i ho defensa molt convençut, no? Li accepteu? O què passa amb aquesta convicció? Li respectem aquesta idea. Si ell diu el sol és quadrat, nosaltres inicialment com a mestre tu el que mai faràs davant de la resta d'alumnes és dir, què dius? Això és una barbaritat, com que el sol és quadrat? Tu és quadrat? No, això no. Diem, vale, d'acord, tu consideres que el sol és quadrat? Perfecte. Alguna opinió més? Alguna persona pensa diferent, aquest company? I si pensa diferent, per què pensa diferent? Llavors el que fem és contrastar aquestes idees i després oferim aquest espai d'activitats de desenvolupament on donem la informació necessària o les dinàmiques necessàries perquè ells puguin accedir al coneixement real, no? Científic sobre el sol, i que aquesta personeta que creia que el sol era quadrat vegi que no, que és rodó, però que arribi també amb les seves capacitats i tregui les seves conclusions d'allò que està veient. Per tant, estem construint un coneixement a partir de la seva hipòtesi inicial, no li estem dient directament, no, és rodó. No, anem a veure. Llavors, ja com a mestres, és aquesta dinàmica, aquest fer que tenim aquí a l'escola, no? Jo crec. Bueno, em fas pensar, m'ha agradat molt això que diguessis del contrast, no? Que aprenem a partir de contrastar el que pensem amb altres informacions que poden ser d'iguals, del mestre, de llibres, no? M'ha agradat molt això i sobretot m'ha agradat perquè, clar, jo antigament s'aprenia com? Perquè et deien, no, això no és així, no, allò, i això és com molt autoritari. En canvi, em fa pensar que aquesta manera del contrast, l'alumne ja no s'enfronta a nos, per dir-ho d'una forma, però ell nota o ha d'estar predisposat a evolucionar en el seu pensament. No? I crec que és important destacar
perquè també és una cosa que... No? Són unes paraules que he sentit també darrerament de propis professionals de l'educació que diuen que les escoles que treballem d'aquesta manera o d'una manera més democràtica, per entendre'ns, no els hi diem que no mai a l'alumne, i això no és cert. No els hi diem no quan no toca dir-los no. Davant d'una idea, d'un pensament d'una criatura, no els hi podem dir que no. Jo t'explico anècdotes, perquè jo me'n recordo, hi havia una pregunta de nens de 5 anys, arrel de moltes activitats d'activació que veiem diferents esquelets, diferents animals per dins i analitzàvem, i al cos humà va haver-hi una nena que va dir però si les costelles estan obertes, per què el cor no cau? I en aquell moment, era un grup de 5 anys, vam pensar, vale, anem a dibuixar per què creieu que si les costelles estan obertes el cor no cau. I me'n recordo que un nen va dibuixar unes costelles, uns palitos, uns pals així allargadets, i enmig va dibuixar un cor. I després va fer com unes ratlletes que agafaven les costelles i agafaven el cor, com si estigués cosit. I ho vam explicar, ens vam seure enrotllant i cadascú explicava la seva idea d'aquesta pregunta, no? Què creien ells que passava dins del nostre cos perquè no caigués al cor. I aquest nen, quan li va tocar el seu torn, va dir és que aquí hi ha grapes. Que tu pots dir, què dius? No? Com a mestre, com que hi ha grapes? Tu creus que dins del cos hi ha... No. La mestra en aquell moment va dir, ah sí, has fet grapes? Sí. I com és que has fet grapes? Diu, perquè al meu avi li van posar grapes en el pit perquè el van operar del cor. És a dir, darrere del dibuix d'aquesta criatura hi havia una vivència molt important per ell, que li havia quedat molt enregistrada i tenia tot el sentit del món aquestes grapes en aquest dibuix. Ell estava dient que d'alguna manera tot el que tenim a dins, quan s'obre, ho podem agafar amb grapes, i li havien tancat el pit amb grapes. Això va fer que la resta de companys preguntessin, com està el teu avi? I què ha passat? Però per nosaltres els mestres van dir, val, qualsevol aportació de qualsevol dels nens i nenes que tenim a l'aula sempre hi ha o bé una vivència darrere o un coneixement o potser una creença, però té valor. Escolta, però no creus que això és una mica naïf? No seria més fàcil portar allà, no sé, una imatge d'un cos per dintre i dir-los als nens, mireu, veieu el cor? No, però si és que l'eufòria és que la tenien. Ells havien vist un cos per dins, però qui et diu a tu que tot allò s'aguanta? Per què s'aguanta? Perquè no cau cap als peus. Qui ho aguanta tot allò? És que entendre el cos humà per dins és molt complicat. Llavors, clar, jo me'n recordo, vam parlar del cervell i jo els deia, on està el cervell? I em deien, al crani. On està el crani? Al cap. I jo els deia, i per què creieu que el cervell no està en el peu? Clar, això va trencar també molts esquemes. Doncs no ho sabem. Per què creieu que no tenim el cervell en el peu? Què passaria si tinguéssim el cervell en el peu? Fins que un d'ells va dir que si ens trepitgen deixem de pensar. Clar, llavors tenim un crani que protegeix el cervell. Però arrel d'aquesta conversa arribàvem a aquestes conclusions i el mestre, aquí o la mestra, el que ha de tenir és aquesta habilitat per anar llançant aquestes preguntes que fan que els alumnes puguin pensar. Perquè fer pensar és bo, Hombre, Patrícia, em passaria el dia xerrant amb tu, però el programa té els seus límits de temps. La darrera pregunta. Va. Darrerament han sortit diverses estadístiques de que hi ha un alt nombre de professorat que vol deixar la feina, que fins i tot han dit que prefereixen ser caixer de supermercat que mestres. Tu ets un d'aquests? No. No, tot i que hi ha dies que sí. No, hi ha dies que a mi va haver-hi una persona, el Nacho, un dia em va preguntar, tu surts enfadada de l'escola? Va fer aquesta pregunta. Em preguntava com era el meu dia a dia, de mestra, directora, i em va dir, tu surts enfadada de l'escola? I li vaig dir, sí, hi ha dies que surto molt enfadada. Però per què surts enfadada? I llavors en aquell moment vaig pensar, per què surto enfadada? Mai he sortit de l'escola enfadada per la relació que hagi pogut tenir amb els meus infants o amb els meus companys fins i tot. Mira que a vegades pots haver-hi coses que no estigues d'acord, però enfadada allò que et fa mal i dius ho vull deixar, mai. A mi el que m'ha fet enfadar-me moltes vegades és el desconeixement que potser tinc jo, perquè potser sí que existeix, de la poca planificació, de la poca, no sé com dir, ajustar-se a la realitat de les escoles que hi ha des de la nostra pròpia institució, des de les persones que dirigeixen
o que tenen un pla cap a nosaltres i cap a les escoles, no? I això sí que m'ha fet enfadar. I m'ha fet que en algun moment digui necessito canviar de feina. I això jo crec que ens està passant factura a tots. I també el fet de que es parli constantment del malament, no? De lo malament que fem la nostra feina o de la manera tan precària o tan mediocre que sembla que estiguem fent la nostra feina, que som professionals, que hem estudiat, que ens hem format, que estem amb criatures, que això té molt de valor. No sé, Jo dic que tenim la feina més bonica del món i estic molt agraïda cada dia i quan estic amb els nens i nenes encara més. Però és veritat que és un moment que ens toca reafirmar-nos i sobretot tornar a entendre que som un col·lectiu que si estem plegats, si estem units, podrem aconseguir moltes coses. Perquè el que han aconseguit d'alguna manera és dividir-nos. Cadascú mira perquè casa seva, la seva escola funcioni, però el que hem de mirar és que tota l'educació funcioni. Per tant, és moment d'agafar-nos a les mans i començar a reivindicar una miqueta més de drets, no per al mestre, sinó per als infants que tenim a les escoles que s'ho mereixen. Moltes gràcies, Patrícia. Ha estat un plaer conversar amb tu i esperem que puguem conversar més vegades. Estaré encantada. Moltíssimes gràcies. Adéu-siau. Adéu. La mirada LGTBIQ+, del Xavi. Hola, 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 que bé! Primer moment després d'aquesta pràctica, aquesta reflexió sobre la pràctica. Doncs sí, em teniu a mi, el Xavi, aquest mestre d'art actualment, però abans mestre d'anglès, de l'Escola Sant Muntada de Sabadell, i que se m'ha apropat tenir aquest moment d'escolta. D'escolta cap al col·lectiu LGTBI, que és el que també s'encarrega donar veu o donar testimoni, diria jo avui. I així avanço el que començo i el que tinc ganes de compartir, però sobretot l'escolta. Crec que aquest és com el primer pas, que si tu ja estàs aquí, estàs escoltant i el diràs a algú que ho escolti, uau, ja estem transformant, perquè ens estem escoltant. Algun dia jo aniré a escoltar tu i tu ara m'estàs escoltant a mi i així, no? Així per ser el primer pas. A dins l'aula, jo moltes vegades ho he dit, no? Crec que des de l'anglès vaig com desenvolupar una relació, un diàleg del meu cos cap a l'estranyisme, no? I amb els alumnis doncs també. Però quan se m'ofereix el moment de mestre d'art, aquí, uau, s'explosiona, no? I s'expansiona. I jo arribo a un lloc que és el no binarisme, i que tinc 2 pronoms, però sobretot dins l'aula el que faig és com una pràctica de parlar sempre en femení i de també referir-me a elles constantment. Llavors això, aquest diàleg, aquestes tensions que amb algun alumni passa, doncs ja és aquest moment, no? De sentir que l'art és un espai de trobada, un espai d'identitat, un espai de ser i sobretot de testimoniar i de fer memòria de totes aquelles persones que doncs també, no? En algun moment doncs, se senten incòmodes, no? Perquè són espais a vegades els escolars també normatius, no? On totes practiquem aquesta normativitat, no? I llavors aquest testimoniatge per part dels mestres de ai, jo és que no ho diré a la feina, ai, és que jo no soc... Totes aquestes frases que sovint els docents ens persegueixen o que són respectables, però també interpel·lables, no? Per poder dir, estaria molt bé que quan estiguis a l'aula sentis aquesta responsabilitat, no com a pes ni amb densitat, sinó com amb ganes de compartir. Perquè una mestra, sobretot és això, algú que està dient, jo encarno tot això, no? Tots aquests contes, tots aquests relats, totes aquestes narratives, totes aquestes activacions, acompanyaments i cures, que no sempre estan amables, perquè també unes ens tensionem, no? Les humanes estem vives, no? I davant d'aquestes problemàtiques sovint no responem de la millor manera. Però sí que és aquest lloc de l'enuig en molts moments és també per no posar sobretot el testimoni, no? I per tant, des d'aquest raconet LGTBI us diria això, que és molt important
ser testimonis. Fins ara! Gràcies, fins la propera. I ara sí, ens n'anem. Només informar-vos que avui ha estat possible aquest podcast gràcies a la intervenció de la Pilar Benejam, de la Patrícia Rei, els alumnes de cicle mitjà i el cinquè de l'Escola Samuntada, el Xeivi i la Rosa, mestres també de l'Escola Samuntada, el Guillem, que ens ha fet els gràfics, l'Anna Pablo i el qui us parla, David Vilalta. Fins la propera. I ja saps, si t'ha agradat, t'esperem d'aquí 15 dies. Fes-ne difusió entre els companys i subscriu-te.